Escaletes dels gats. Aquest entranyable racó típic d'Onda dona accés a la zona superior del castell. Les escaletes dels gats, com són conegudes popularment pels veïns de la localitat, discorrien paral·leles a un dels traçats de la muralla islàmica i en molts casos eren utilitzades com a espai de refugi per a aquelles gents vingudes de les alqueries situades fora de la ciutat murallada, que sentint-se amenaçades pels assetjaments que patien en èpoques de guerra, venien a Onda i pujaven al castell a la recerca de protecció i refugi, portant amb ells els seus béns i fins i tot bestiar. A continuació, una vegada finalitzat l'ascens de les escales, ens dirigirem a l'entrada del castell on proseguirem amb les explicacions de la visita guiada.